A veure, Òscar, explica'm què és i per a què serveix el model de 3 línies de defensa dels bancs, perquè a mi em sona una mica bèl·lic. Doncs, Josep, no té res a veure amb una estratègia militar dels bancs. Realment és un model organitzatiu pel qual es gestionen els riscos en els que els bancs incorreixen. Ja saps, els més rellevants, risc de crèdit, riscos operacionals, risc legal, etc. A mi em sona, la veritat, a 3 equips del banc fent el mateix. No. Res a veure. Realment són 3 equips autònoms que reparteixen els rols i les responsabilitats dels processos pels quals es gestionen els riscos. Per exemple, en el context del risc de crèdit, podem tenir un equip que està assumint concedint operacions i, per altra banda, tenim un equip que està mesurant el risc que portem assumit. I qui és qui en cadascuna de les 3 línies de defensa? De forma molt resumida, la primera línia de defensa serien les àrees operatives que assumeixen els riscos. Per exemple, el risc de crèdit són les oficines al nostre territori o la tresoreria en l'àmbit del risc de mercat. Són les àrees que assumeixen el risc però que són conscients dels riscos que estan incorrent. La segona línia de defensa la conformen els equips de gestió de riscos i compliment. Són equips que tenen de forma autònoma com a responsabilitat la identificació, la mesura i també el seguiment i la proposta d'accions de mitigació dels diferents riscos. Per últim, tenim l'auditoria interna, que és la tercera línia de defensa. L'auditoria interna garanteix de forma totalment independent al Consell d'Administració i als òrgans de govern del correcte funcionament d'aquest model de 3 línies. Perfecte, m'ha quedat claríssim. Moltes gràcies, Òscar. A tu, moltes gràcies.